Bé, bona tarda. Segurament vostès preguntaran per altres coses, però inicialment volíem dedicar la roda de premsa d'aquesta tarda a les iniciatives que en els propers dies i setmanes prendrem al Parlament de Catalunya, també fora d'ell, però per referir-nos a les que prendrem al Parlament de Catalunya per contrarrestar o de contraofensiva a l'ofensiva del Partit Popular i del govern espanyol contra la llengua catalana arreu dels països catalans, tant pel que fa al País Valencià, escola, televisió, com pel que fa a la franja de Ponent, reforma ara anunciada de la llei de llengües per suprimir el català, com pel que fa a les Illes Balears, també televisió, també els requisits lingüístics per a prestar funció pública, també especialment la vaga de fam. Des d'aquí expressem la nostra plena solidaritat amb la persona, les persones que estan en vaga de fam per defensar la llengua catalana a les Illes Balears, també al Principat de Catalunya, especialment allò que correspon a la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, pel que correspon a l'escola i, en aquest cas, el que està pendent per part del Tribunal Suprem, i pel que fa a la Catalunya Nord per en quant es refereix a les escoles Bressol i el seu procés de tancament. Això suposarà tota una sèrie de mesures, tant pel que fa a mocions, a preguntes, a propostes de resolució i a la pròpia iniciativa legislativa, en el cas que considerem oportú presentar-la, bé sigui d'una manera directa, com a grup parlamentari, bé sigui d'una manera indirecta, com suposa fer-ho per via d'iniciativa legislativa popular. Pensem que ja el Partit Popular i el govern espanyol ja han començat una ofensiva generalitzada per esquarterar la llengua catalana, per dividir-la i per anorrear-la i marginar-la. No és cap novetat, ni per part del PP ni per part del PSOE, aquesta mena d'iniciatives, però ara creiem que és una nova embranzida d'espanyolització, de destrucció de la llengua i de destrucció de la nació catalana. I, front a això, farem una contraofensiva d'una certa potència que vostès veuran en els propers dies i setmanes. I amb això ja acabaria la manifestació inicial, sense prejudici que, evidentment, està a disposició de vostès preguntar perquè el considerin oportú, suposo que específicament sobre el proper plenari i el proper plenari del proper plenari. Ja ens entenem. Moltes gràcies. Quan diu contraofensiva potent, podria ser una miqueta més concret? Perquè venint de vostè, una contraofensiva potent podria significar moltes coses en base al nivell de potència. Doncs imagines-les totes i llavors encertarà. Com deia Sant Ignasi de Loyola, que va ser fundador dels jesuïtes i ràpidament canonitzat per l'Església Catòlica, todo modo, que traduït vol dir per tots els mitjans. I una segona qüestió. Avui s'ha fet públic la despesa que fa el Ministeri de Cultura i el Ministeri d'Exteriors per mantenir l'ensenyament del castellà a Iberoamèrica a través dels liceus. Sí. Una quantitat de 5 milions d'euros, que és la quantitat que han acceptat, ha fet pública l'Administració General de l'Estat. M'agradaria una valoració d'aquesta despesa en plena època de retallades i més tenint present que a Iberoamèrica el castellà, agradi o no, és llengua oficial. No ben bé, perquè Iberoamèrica, ja sap vostè, que és una expressió que utilitzen exclusivament l'estat espanyol i els seus organismes annexos i que no utilitza ningú més al planeta Terra. Hi ha una expressió, que és l'expressió internacional, que és Amèrica Llatina, n'hi ha una altra expressió, que és una expressió, diguem-ne, també utilitzada en Espanya, però també en alguns altres països com és Hispanoamèrica, però aquesta història d'Iberoamèrica, que vol dir incloure Portugal, Brasil, etc., doncs és una cosa que allà encara no s'han enterat de que a Espanya consideren aquesta expressió estranya. Per tant, quina valoració en fem? Em sembla normal, és a dir, el normal és que un estat promogui la seva llengua, promogui l'atenció als alumnes en la seva llengua, promogui per via d'instituts variats, com ara en el cas d'Espanya l'Institut Cervantes, o com és l'Institut Confuci, o com és l'Institut Leopardi, promogui la seva llengua arreu del món. El que és curiós, en aquest cas, és que això, en canvi, Catalunya no pugui fer-ho perquè no és un estat. Per això, entre altres coses, necessitem un estat. Perquè Espanya, si fos complís la seva Constitució, hauria de promoure totes les que la seva Constitució anomena que són llengües espanyoles i, per tant, hauria de ser també el promotor de l'espanyol, del català, de l'euskera i del gallec. Però com que la utilització d'Espanya de les llengües que no són l'espanyol és de destrucció, l'única promoció que fa fora de les fronteres és de l'espanyol i l'única utilització que fa dintre de les fronteres és destruir les llengües que no siguin l'espanyol. Que Espanya faci això amb la seva llengua em sembla normal. El que no sembla normal és que ho faci amb els nostres diners, amb els diners dels catalans. Li recordo que d'aquests 100 milions d'euros, com a mínim, 1 milió d'euros ve d'impostos pagats a Catalunya,
que no es dediquen en absolut a promoure la llengua catalana i que ho faci en nom d'un estat que declara que no només n'hi ha una llengua espanyola, sinó que són diverses. Això ho diu en la seva Constitució, després no fa el més mínim cas com habitualment fan els espanyols les normes jurídiques, començant per les seves pròpies constitucions. Sí, aquí al darrere. Li volia plantejar dues qüestions. La primera, avui el portaveu del govern ha tornat a defensar la legitimitat de la Generalitat de poder convocar un referèndum en base a unes declaracions del govern espanyol, que diu que no podria. Això d'una banda, quina és l'opinió de solidaritat? I després li volia demanar quina serà l'actuació del subgrup davant de la possibilitat que el dia 29 de març, el ple que està convocat 28 i 29, finalment hi hagi ple el dia 29. Llavors, què farien els diputats del subgrup? Bé, quant a la primera qüestió, no és referèndum, és consulta. Ho dic perquè mantenim una mica el significat precís, perquè si no ens liarem tots molt amb aquest tema, que a més durarà com a mínim unes quantes setmanes o mesos. A veure, el que ha dit el portaveu del govern, el senyor Homs, és que la Generalitat sí que té competències en matèria d'establir un pacte fiscal i, per tant, que pot fer una consulta sobre aquest punt. Amb això estic totalment en desacord. És a dir, segons el Tribunal Constitucional espanyol, la Generalitat pot fer consultes sobre qualsevol qüestió, sense necessitat de permís de ningú, sobre qualsevol qüestió, es diu expressament en diverses sentències del Tribunal Constitucional. Però la llei que ha presentat Convergència i Unió, la llei que ha presentat el seu govern, això ho acota i ho limita més enllà del Tribunal Constitucional. Ho fa més restrictiu que el Tribunal Constitucional i diu que només pot fer aquestes consultes en matèries que siguin competència de la Generalitat. Doncs, és competència de la Generalitat fer un pacte fiscal? Evidentment no, perquè la seva pròpia paraula ja ho indica, pacte, i pacte significa que n'hi ha com a mínim dues parts. Com es pretén fer el concert econòmic, el pacte fiscal de la línia del concert econòmic o qualsevol d'aquests eufemismes del qual el senyor Homs és tan aficionat? Per la via d'una reforma de la LOFCA, que és la llei orgànica de financiació de les comunitats autònomes, que no s'aprova al Parlament de Catalunya perquè no és competència de la Generalitat, s'aprova en el Congrés dels Diputats i en el Senat, en les Corts Espanyoles. Per tant, sí que té raó en el sentit que la Generalitat de Catalunya i els ajuntaments poden convocar consultes populars sobre qualsevol matèria, però per això s'ha de reformar la llei que ha presentat el govern de Convergència i Unió, que ho prohibeix. Aquí el que prohibeix fer una consulta sobre el pacte fiscal no és el Tribunal Constitucional espanyol, és el govern de Convergència i Unió. Segurament perquè, com que no volen que es faci, perquè no oblidin un petit detall, com que gràcies a iniciativa en l'Estatut s'hi van incloure, en la part inicial de l'Estatut, tota una sèrie d'articles referits a drets dels ciutadans, aquells que en el seu moment tothom va riure tant dient que eren majanades, doncs gràcies a això està recollit expressament l'article 29 de l'Estatut que els ciutadans tenen dret a promoure aquestes consultes populars, les de l'article 122, entre elles aquesta. Per tant, no poden suprimir la possibilitat que els ciutadans posin en marxa un procés d'aquesta mena. Com que no queda només en control de la casta política, sinó que els propis ciutadans poden promoure-ho, el resultat és que per evitar que hi hagi una consulta sobre la independència s'han inventat aquest requisit de que sigui competència de la Generalitat. I el problema és que si no es pot fer una consulta popular sobre la independència segons la llei de CiU, tampoc es pot fer una consulta sobre el pacte fiscal, segons la pròpia llei de CiU. O es pot fer sobretot qualsevol qüestions, que és el que diu el Tribunal Constitucional espanyol, o es pot fer només sobre el que sigui competència de la Generalitat, que és el que diu el govern de Convergència i Unió. I en aquest cas, el pacte fiscal no és competència de la Generalitat, per tant no podria fer-se. Per aquesta raó, nosaltres en la llei que vam presentar ja el mes de febrer de l'any passat, en la proposició de llei, recollíem la doctrina del Tribunal Constitucional, és a dir, qualsevol qüestions. I per aquesta raó també, un cop ja admès a tràmit la proposició de llei, el projecte de llei del govern de Convergència i Unió i refusada la nostra pels vots, entre altres, de Convergència i Unió, en tràmit en comissió esmenarem, però presentarem esmenes a la llei en totes aquestes matèries. No només en aquest punt, perquè llavors no sabeu absolutament de res. És a dir, si s'ha de fer exclusivament sobre competències de la Generalitat, si a més resulta que només pot convocar-les el president de la Generalitat, en el cas paral·lel també, competències municipals i només l'alcalde. Si a més la iniciativa popular la poden vetar tant el president de la Generalitat com l'alcalde, llavors estem parlant d'uns plebiscits a disposició de l'alcalde o el president de la Generalitat i llavors no estem parlant de participació democràtica. Estem parlant d'una altra cosa que a nosaltres no ens interessa en absolut. Ens interessa la participació democràtica, no els plebiscits
que puguin anar-hi a major glòria d'un president de la Generalitat o a major glòria d'un alcalde o alcaldessa. Per tant, esmenarem la llei en aquest sentit, justament perquè sigui possible fer consultes populars sobre qualsevol qüestions, sobre qualsevol qüestions, i per tant, entre elles, sobre el concert econòmic, sobre la independència de Catalunya o sobre qualsevol matèria que ve el Parlament, el plenari municipal, ve el president o l'alcalde, ve la iniciativa popular sense veto de ningú, reculli les signatures necessàries perquè pugui convocar-se una consulta que no té caràcter vinculant, li recordo, que no té caràcter de referèndum i que no utilitza el cens electoral ni el procediment electoral, que és allò que el Tribunal Constitucional Espanyol exigeix per a que poder qualificar com a referèndum una determinada, diguem-ne, pregunta als ciutadans, a diferència del que és una consulta diferent del referèndum. Per tant, al senyor Homs li recordaríem això, que o bé aplica la norma del Tribunal Constitucional Espanyol i en aquest cas la seva tesi és correcta, o bé, i en aquest cas que admeti l'esmena que presenta Solidaritat Catalana per la Independència, o bé, si tira endavant la llei tal com l'ha presentat la Convergència i Unió, en aquest cas no podrà fer una consulta sobre el pacte fiscal o sobre el concert econòmic, perquè no és competència de la Generalitat. En quant a l'altre punt, avui, a diferència de les manifestacions per part de Convergència i Unió la setmana passada, que s'oposava, avui en la Junta de Portaveus s'ha admès per part de tothom, excepte el Partit Popular, el fet de que el Parlament de Catalunya no ha de fer una actitud ni provaga ni antivaga i que, per tant, no havent convocat, no estan convocat un plenari extraordinari sobre les retallades per al dia 29, que era, diguem-ne, una actuació antivaga el convocar un ple extraordinari justament el dia que n'hi ha convocat una vaga general. Per tant, avui no s'ha convocat aquest plenari, ha quedat ajornat per el dia 11 d'abril i el que sí que hi haurà serà el plenari ordinari del dia 28, que pot ser s'allargui el dia 29. En principi, no, la voluntat per part de tothom, excepte el Partit Popular, especialment per part de la presidenta aquest matí, era la de no allargar-ho, és a dir, la de procurar acabar el propi dia 28. En el cas de que això sigui així i que es compleixi la seva paraula, el plenari s'acabarà el dia 28 i, per tant, el dia 29 no hi ha plenari. En el cas de que això no es compleixi així i, per tant, el dia 29 n'hi hagi plenari, en aquell moment prendrem la decisió els diputats de Solidaritat Catalana per la Independència sobre quina actitud prendre al davant d'un plenari que es celebra el mateix dia que una vaga general. Sobre, justament pel ple aquest ordinari del dia 28, si hi ha 8 mocions, diguem, en principi les 8 mocions en un temps normal durarien unes 6 hores, més o menys. No, molt menys, unes 4 hores no arriba. Doncs, en qualsevol cas... Sí, però vaja, és el típic de cada plenari, això en cada plenari... Sí, però diguem, les intervencions encara no sabem quantes hi haurà. Vostès són partidaris de, per intentar-ho fer tot el dia 28, escurçar els temps d'intervenció, diguem, del seu subgrup? No, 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 en absolut. O sigui, nosaltres el que som partidaris és que el Parlament no ha de ser ni un ariet contra la vaga ni un ariet a favor de la vaga, perquè s'ha de mantenir una posició institucional i, per tant, neutral. El Parlament com a tal. L'altra cosa és cada partit polític, cada grup polític, cada grup parlamentari, o cada diputat o cada responsable públic. Però el Parlament com a tal institució no ha de posar-se ni en contra ni a favor d'una iniciativa ciutadana perfectament legítima i legal com és una vaga general. Per tant, el que entenem és que no ha d'afectar ni el Parlament ha de modificar la seva actuació normal pel fet que existeixi una vaga, ni a favor ni en contra. Conseqüència d'això, no convocar un plenari justament el dia de la vaga, perquè això és el que suposaria anar-hi en contra de la vaga, que seria convocar un plenari per al dia 29, el plenari extraordinari sobre retallades, però tampoc alterar el funcionament normal del Parlament en el sentit de temps d'intervenció. Els temps d'intervenció són estassats i, per tant, el que es tracta és de complir-los i de fer-los de la manera més normal. Tal com està l'hora del dia, per altra banda, pot cabre perfectament el dia 28, perquè ja el que habitualment hi és a dir, les preguntes al president, les preguntes al govern, les interpel·lacions, les mocions, les de sempre, o sigui, això sempre cada plenari és el mateix nombre, i no va més que un parell de nomenaments, que a més, és, com saben vostès, els nomenaments són simplement apretar el botó i, si de cas, fer una explicació de vot, no n'hi ha debat, i una proposició de llei per part del Partit Popular que és sobre el tractament de les famílies nombroses. Per tant, amb un ordre del dia com el que ha quedat, és perfectament possible acabar-ho el dia 28. En tot cas, nosaltres no estaríem disposats ni renunciaríem al nostre temps d'intervenció. Però ho entenim com per a que el sobre no s'ho tregui.
Ja veus que la proposició de llei del Partit Popular de Famílies Nombroses crida una expectació i una atenció i un interès totalment descriptible. També podria ser això, que el dia 29 el que quedés és la proposició de llei sobre les famílies nombroses, a la qual, per altra banda, l'únic que ha presentat una esmena a la totalitat està Convergència i Unió, perquè presenta esmena a la totalitat a tot el que no surt de Convergència i Unió. No n'hi ha ningú més que l'hagi presentada. I en aquest cas el dia 29 quedaria molt reduït al tractar-se només de la presa en consideració d'una proposició de llei que després passa a comissió. Doncs, si no hi ha res més, ho deixem i ja a partir dels propers dies ja veuran alguna d'aquestes iniciatives. Moltes gràcies.